Un dels pilars de la societat del benestar i un dels més castigats per les polítiques immigratòries forassenyades dels darrers anys. Donar cobertura sanitària gratuïta a famílies senceres que empren un visat de turista per empadronar-se de manera totalment il·lícita, sabent que cap dels membres podrà treballar ni, per tant, cotitzar fins com a mínim 3 anys després, és un frau de dimensions colossals contra els contribuents catalans. I vostès no només ho permeten, sinó que se'n vanten. Es nota que esquiven les cues i les sales d'espera atapeïdes via mútua privada. Hem d'aturar com sigui aquesta concessió indiscriminada de targetes sanitàries i redirigir els recursos cap als ciutadans d'aquest país. Amb els diners que recuperaríem, podríem millorar les condicions retributives dels professionals i evitar, per tant, la fuga de talent que pateix el sector i que obliga a contractar personal provinent de països que no tenen el mateix grau d'exigència ni nivell acadèmic que el nostre. Reduiríem considerablement el nombre d'usuaris, esponjant les agendes dels professionals i destensionant llistes d'espera i quiròfans. Un altre model és possible, però sobretot és viable. A moltes sales d'urgència i hospitals s'ha hagut de contractar personal de seguretat per evitar agressions i assetjaments als professionals mèdics. Se n'adonen que les polítiques immigratòries ens obliguen a prendre mesures que mai havien set necessàries? Se n'adonen que, a més d'assumir la seva assistència sanitària, ens obliguen a fer-nos càrrec dels costos que comporta la contractació d'agents i sistemes de vigilància? Quant ens costa tot això? No podríem millorar i molt la qualitat del servei amb tots aquests diners que malgasten? Fins quan es negaran a anar a l'arrel del problema? Hem d'esperar que tot faci fallida? I permetin-me una reflexió final, perquè cada cop que parlem de sanitat es qüestiona el fet que els catalans puguin gaudir alhora d'un bon servei i d'atenció en català. És que potser un ciutadà de Màlaga o de Castella-La Manxa ha de renunciar a la llengua o al bon servei? Ha d'escollir? Per què nosaltres sí? És que potser som inferiors als catalans? Ho volem tot, ens ho mereixem tot i ho tindrem tot. Visca Catalunya!